Buah, la joia de la corona, aquesta màquina, tu. Tenim aquesta màquina d'obertures inclinades o planes, si puixes el seient, planes declinades pel pectoral. Jo faig inclinat, ja que el pectoral superior, doncs, és un lloc que he de millorar molt, és un punt dèbil del pectoral, òbviament. Punt dèbil són més els braços, però bé, és un altre tema. I m'agrada molt perquè, a diferència de les obertures comunes, amb manovelles, quan estàs en contracció, a dalt de tot, no hi ha tensió en les manovelles. O sigui, és com un pres, gairebé, però sense tensió i amb menys pes. Només n'hi ha un estirament. En canvi, n'hi ha estirament, en contracció, tota l'estona hi ha tensió aquí. I es nota moltíssim. Acostumat a haver-les fet amb manovelles, quan estàs en contracció dius, buah, heavy, heavy. I hem posat a plànol aquest suport pels peus, ja que jo considero que els presos va molt bé tenir un suport pels peus per fer una mica leg drive o pressió, ja que així hi ha millor transmissió de força i bé, doncs, pots maximitzar més la sèrie, pots moure més pes, millor tècnica i major hipertròfia. Com més estabilitat, com millor transmissió de força, millor. És com a la banca leg drive. Va, a veure si fa 12 quilos i mig per banda, aquesta costa, ja vinc fatigat. 2 sèries, va, 2 o 3, ja veurem. Sí que es nota la fatiga, sí. Hauré de baixar el pes la següent. I m'ha saltat un anunci i no estic escoltant música, em cau en tot.